Com es genera i es transmet el coneixement a la societat digital? A la línia 10, xarxes i participació ciutadana del FIET 2021, experts i expertes de diferents àmbits com l'educació, la tecnologia, ens centrarem a analitzar quin impacte ha tingut el creixement de les xarxes ciutadanes i el seu ús intensiu durant la pandèmia. El nostre focus d'interès recau sobre el paper que les xarxes socials digitals tenen en educació, tant en l'àmbit formal com a l'àmbit informal. En concret, discutirem sobre com es poden aprofitar les xarxes per la creació i difusió del coneixement, quins processos d'aprenentatge es porten a terme i quines estratègies pedagògiques cal tenir en compte en les relacions socials que es donen en xarxa. Finalment, ens volem centrar en dos factors clau com són la implicació emocional que generen aquestes xarxes socials en els usuaris i els nous patrons d'interacció que proporcionen a la ciutadania. Sense oblidar que, per poder mesurar aquests dos factors, és necessari l'anàlisi de gran quantitat de dades.